I moltes gràcies per acompanyar-nos a la presentació d'esta convocatòria de roda de premsa. Bueno, avui per a nosaltres és un dia molt especial i sobretot per a la cultura de Vinaròs per el següent motiu, perquè anem a presentar Pulsos, tal qual com teniu aquí davant, que és el primer festival de dansa contemporània i arts de moviment al nostre municipi. És una iniciativa que s'observa per primera volta, que naix amb moltíssima força, amb una clara voluntat per part de la tècnica i per part de la Regió de Cultura de créixer i també de consolidar-se dins del panorama cultural tant valencià com estatal. Pulsos, jo penso com a Regió de Cultura i també com a alcaldessa, que és molt més que un festival. És una aposta ferma per acostar la dansa a la ciutadania, fer-la visible, fer-la propera i també oferir espais on el moviment, la creativitat i l'expressió corporal es convertisquen en llenguatges compartits. Aquest festival que avui presentem forma part del circuit de dansa escena, una iniciativa de l'Institut Nacional d'Arts Escèniques del Ministeri i també de la Red Espanyola de Teatres, Auditoris i Festivals, que ens permet situar al nostre poble Vinaròs en el mapa de les arts escèniques contemporànies. És una oportunitat que ens connecta amb creadors, amb companyies i públics d'arreu de tot l'Estat, obrint portes i també teixint complicitats. Pulsos, com vosaltres podeu després veure la programació que s'ha preparat, arribarà amb uns espectacles de gran qualitat artística, però també s'han pensat activitats per a totes les edats. Hi haurà tallers participatius, també se farà trobades amb artistes, també se faran accions de mediació i també hi haurà espais de diàleg. Volem que la dansa no sigui estàtica i estigui tancada en un lloc determinat. Volem que la dansa surti també al carrer, surti i participi també als centres educatius i també, sobretot, que la dansa surti als espais públics. Els objectius que perseguim en aquest festival són molt clars. Per un costat, fer créixer la presència de la dansa a Vinaròs, també, en segon punt, donar suport a la creació contemporània i a les companyies emergents i, sobretot, una cosa que és molt important, fomentar la inclusió, la diversitat i la creativitat. I, sobretot, com he dit abans, crear nous espais públics que la gent pugui enamorar-se de la dansa com una forma i que conegui la dansa com una forma d'expressió i també com que se convertisca en una eina de transformació social. Nosaltres pensem que amb Pulsos fem un pas cap avant, cap a una cultura més oberta, més viva i més participativa. Estem convençuts que és un projecte que contribuirà també a dinamitzar el nostre municipi, tant el teixit social com l'educatiu com l'econòmic. Per això, nosaltres us convidem a viure aquest festival a tota la ciutadania que ens estigui escoltant i també a través de les xarxes i els mitjans de comunicació i de la xarxa de l'Ajuntament, de les xarxes se donarà a conèixer, que vinguin a conèixer aquest festival Pulsos i que, sobretot, que puguen disfrutar i que sigui de l'agrau de tothom. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres per assistir a aquesta presentació i ara li passaré la paraula a la tècnica que vos detallarà cadascuna de les obres que se portaran a escena. Vols que mos correm una mica de taula? Sí, pues a tu. Sí. Bé, el Festival Pulsos va ser d'alguna manera una transformació, un desenvolupament de, recordeu que a la plaça de Bosch ja fem alguns espectacles molt contemporanis i tal vegada d'una mica més difícil accés per part del públic que està tal vegada més acostumat a obres de caràcter clàssic i la dansa contemporània se'n surt, igual que el circ contemporani, se'n surten una miqueta de lo habitual. Doncs bé, Vinaròs vol donar vol apostar per lo contemporani, per la modernitat, unint-se, a més, que això és el més destacable, al mapa cultural nacional que afavoreix que se puguen fer festivals de petits formats com este gràcies a una subvenció que ens dona el Ministeri de Cultura. Llavors, per això podreu veure que hi ha un logotipo, hi ha una forma d'anunciar-ho i de publicitar-ho. Este festival comença este dissabte a l'Auditori i tenim l'obra NEE
de la companyia Cielo Raso, i és a les 7:30 de la tarda, com he dit, a l'auditori. Es tracta d'una peça intimista i molt poderosa, interpretada per Igor Kalonge, un bailarín molt reconegut i que ha obtingut molts de premis i ha estat seleccionat per a festivals internacionals. Després tenim el dia 6 de juliol, el diumenge, una obra que se diu Sujeto, Verbo y Predicado, també d'un ballarí d'un grup de dansa contemporània molt famosos que es diuen Conde Galí. Aquesta és una proposta participativa on tota la família ballarà i participarà i treballarà en el llenguatge del cos amb els ballarins. Esta obra és per a xiquets i xiquetes a partir de 6 anys. Després, el dia 11 de juliol, mos traslladem al Club Nàutic. I a les 8 de la tarda participem en el festival, en el recital de poesia que es diu Versos a la Mar, que és la segona edició, que organitza Dijous d'Art. Enguany la nostra aportació ha sigut posar dansa contemporània i emmarcar-la dins de Pulsos. Hi ve Ana Rosa Cosín, que és una bailarina contemporània que has començat en dansa a València, en la qual també participem i també col·labora, i farà una peça en 3 parts dins del recital d'un poema de Papa Seit. I després ja anem al mes d'octubre, el 19 d'octubre, que tanquem en una obra valenciana que es diu Mar, que és de la famosa companyia La Lola Boreal. Aquesta és un musical també de dansa i audiovisuals. També per a poder demanar aquesta ajuda, aquesta subvenció, fa falta una sèrie de requisits que complim, que és que faiguem un projecte de mediació cultural. Este any la mediació l'hem feta a través de tallers que realitzarà Esther. Esther Miralles és una ballarina formada en París, també en l'Institut de Teatre de Barcelona, té el grau superior de Pedagogia de la Dansa, el grau professional de dansa clàssica, i des dels 4 anys que balla diàriament i és professora de les disciplines de ballet clàssic, contemporani, jazz, hip-hop, flamenco, claqué, teatre i canto. I és una persona, juntament amb la seva germana i la seva família, que dinamitzen molt el poble a través dels seus festivals i també fa molts de tallers. Són les que també van començar la dansa al carrer, claqué, ball en línia, i per això considerem que formen part de la mediació cultural i que un dels tallers, per exemple, que farà Esther, el farà a Onada. Volem que la gent gran que està allà dalt també disfrute, també danse, també faci moviment en la medida de lo possible. Esther, com a pedagoga de la dansa, sap molt bé com adaptar-ho perquè ja té experiència en aquest sentit, i després també farà tallers. Ho farem a la Capella de Santa Victòria perquè una cosa que considerem important és la captació de nous públics. El que volem és que els xiquets de menudets coneguen la dansa, coneguen el llenguatge de la dansa i s'aficionen. Perquè a Vinaròs tenim un munt de grups que fan dansa, però en canvi l'assistència a espectacles de dansa contemporània se'ls fa més difícil. I el que volem és un fil conductor, el que volem és connectar-ho i fer que des de menuts fins a grans s'aficionen a la dansa contemporània i al seu llenguatge. Així, Esther farà uns tallers antes de l'espectacle, o farà a la Capella de Santa Victòria, uns tallers en uns grups reduïts, i els explicarà també una mica el llenguatge de la dansa contemporània, l'art del moviment, i farà també que se relacionen en el seu cos a través de la música. Després de cada obra, el que fem també per apropar
continuant amb el projecte de mediació, és que els actors, els ballarins, facin un col·loqui en la gent que ha anat a l'auditori a veure la dansa i que la gent pugui explicar què ha sentit o fer preguntes, i llavors l'actor, el ballarí, la ballarina, els explicaran en què s'han basat per a fer l'obra, el llenguatge de la dansa, què significa. I en este paquet de previ a l'obra que farà Esther en els tallers, veure l'obra, que moltes vegades el llenguatge ens costa, i després amb el col·loqui, jo penso que arribarà molt a la gent el que és el llenguatge de la dansa contemporània. Hem inclòs també en el projecte de mediació el festival que fa l'Acadèmia de l'Estudi de Dansa de Maribel Ruiz, que també fa contemporània, per això també ho han posat. Fa 3 sessions i ho farà també a l'auditori, i també ho teniu en la programació, que ho podreu consultar, també en la pàgina web i tot. I per últim també han participat en l'associació Dijous d'Arts, com venim participant ja fa temps, és una associació en base de literatura total, i el que han volgut és unir la literatura en la dansa contemporània. D'ahir els nous llenguatges. Ara li passo la paraula una miqueta que ens expliqui què farà Esther. Moltes gràcies. Gràcies a Amparo i a Maria Dolores per proposar-me i donar-me l'oportunitat de fomentar, sobretot des d'esta part de la mediació i des d'aquest festival de dansa contemporània. Estic molt agraïda, de veritat, i molt contenta perquè crec molt necessari que la dansa comenci a tindre un lloc aquí a Vinaròs, i el lloc que es mereix, i crec que aquest és un molt bon començament. Sobretot els tallers que farem seran 3 tallers. Un és al centre de la Onada, amb la intenció i l'objectiu de treure'ls també una miqueta de la seva rutina diària i que puguen compartir amb un taller amb senzilles activitats, amb sobretot l'objectiu de posar el cos al centre de l'activitat, que puguen sentir, que puguen expressar-se i que puguen tindre un autoconeixement del propi cos a través de la paraula i els moviments, i dins d'un espai respectuós i sobretot inclusiu per a tots. També el dissabte a les 5:30, abans de l'espectacle de la companyia NE, farem un taller intergeneracional per a adults i majors, i aquí l'important és aquest canvi i intercanvi entre joves i adults, per a que puguen sentir-se que l'edat no és important i no es necessita tampoc una experiència prèvia i tindre els coneixements necessaris per a poder compartir el moviment i la dansa contemporània. Serà un taller també on a través dels moviments somàtics i la improvisació podrem compartir una experiència superdivertida, perquè sempre es farà des del joc, i sobretot informar d'això, que no és necessari tindre una experiència per a poder participar a aquests tallers. Ja per últim, el taller del diumenge també és a les 5:30 a la capilla de Santa Victòria de l'Auditori, i aprofitant que l'espectacle després de Sujeto, Verbo y Predicado és un espectacle participatiu on pot col·laborar el públic, intentem proposar un taller de dansa en família. És un taller per a, sobretot, a través de la dansa, reforçar els vincles familiars i reforçar la importància del compartir amb la família. Per tant, també serà a través del joc, posant el cos al centre de l'activitat per a disfrutar a través de l'expressió corporal, el moviment, la música i divertir-nos. Vull dir, no serà cap tipus d'exigència, no hi haurà cap tipus d'exigència tècnica, perquè anem a compartir i anem a viure a través del moviment. I
directament per a després enllaçar-lo amb l'obra. Crec que els servirà molt a ells per a integrar-ho, el que han estat fent, i després poder veure-ho en directe. Segurament crec que és una bona manera de que es quedi dins el que han estat fent i el que veuran després. I, bueno, és això. Moltes Aquí, gràcies. gràcies. Si voleu fer alguna pregunta? El tema de les entrades, com se pot fer? Sí. Els tallers, els tallers... Espera, canvia, sí. Sí, que no se sent. No se sent, vale. Vale, pues per als tallers poden vindre a apuntar-se aquí a la biblioteca per dematí, a les 9:30 obrim la porta, fins a la 1:30 poden vindre, poden apuntar-se, i també poden apuntar-se al gimnàs Gensana, que estarà Esther o sa mare, o la persona encarregada que estarà al gimnàs també les apuntarà. Vale? Això en quant als tallers. I quan les entrades dels espectacles, la del dissabte se pot comprar a l'auditori, l'entrada val 3 euros, i la del diumenge, no, perdoneu, la del dissabte val 5 euros, que és d'adultos, i la del diumenge val 3 euros. Se poden comprar a l'auditori, com sempre, de dimarts a diumenge, de les 6 a les 9 de la nit. Vale.